Dicen que estamos locos por inaugurar un aeropuerto sin aviones. No han entendido nada. La Comunidad de Madrid prevé que los alumnos den clase en estos barracones hasta enero. Mientras se reducían las ayudas a la dependencia, su alcalde se subía el salario. Y novedades en el caso de la ITV de Cataluña. Más de 2 millones de familias en el umbral de la pobreza. Última hora sobre la operación contra la corrupción urbanística. El ayuntamiento, con una deuda de 24 millones de euros, ha decidido gastarse 250.000 para sus fiestas de este año. Cada vez somos más quienes pensamos que no basta con ir a votar cada 4 años. Que no podemos desentendernos y dejar la gestión de nuestras vidas en manos de los políticos. Políticos que en muchos casos han demostrado servir a intereses particulares y partidistas en lugar de trabajar por el bien común. Cada vez en más municipios, grupos de gente se organizan para participar en las políticas de sus ayuntamientos y fiscalizar sus cuentas. Por ello, desde el Observatorio Ciudadano Municipal hemos creado herramientas que faciliten a esos colectivos la supervisión y el control del gasto en la administración pública. El primer que ens cal és fer un equip amb unes quantes persones del municipi, gent com tu i com jo. Podeu contactar també amb col·lectius o entitats que comparteixin les nostres inquietuds. Res és indispensable. Com més siguem i més habilitats compartim, més lluny arribarem. Va bé trobar persones amb habilitats informàtiques o que sàpiguen moure's per internet, però també gent per treballar al carrer, arribar als mercats, a les associacions veïnals i fins i tot a les comissions de festes. El següent pas serà arrencar la web. I sí, per això cal saber una mica d'informàtica. Però això no és un problema. El procés està explicat pas a pas a la web. I si no entenem o no sabem fer alguna cosa, des de l'Observatori ens poden donar un cop de mà. L'últim pas és fer conèixer el projecte al veïnat. Hem de fer una tasca pedagògica. És difícil que la ciutadania exerceixi un control responsable sobre les administracions públiques perquè en aquest país no existeix la cultura de la transparència. Per això és recomanable fer presentacions, contactar amb premsa local, impulsar grups de treball i tot allò que ajudi a difondre i fomentar la cultura de la transparència i la participació. La web de l'Observatori Ciutadà Municipal en un entorn públic i transparent permet controlar la gestió econòmica als nostres municipis i realitzar consultes als nostres ajuntaments. Des de la web es pot examinar de forma senzilla el pressupost municipal inicial, comparar comptes anuals i realitzar d'altres consultes. Totes les dades es poden descarregar en format obert. Així es facilita la revisió i l'anàlisi de les xifres mitjançant fulls de càlcul o bases de dades. Per sol·licitar informació als nostres ajuntaments és necessari registrar-se a la web. Realitzar consultes és tan senzill com escriure un correu electrònic. L'Observatori gestionarà i supervisarà tot el procés, l'entrega de les consultes a l'Ajuntament, l'enviament de les respostes i que es faci pública tota la informació. L'OCM exerceix pressió ciutadana per aconseguir col·lectivament major transparència a les nostres administracions municipals.